Bé, bones tardes. Avui tenim una conversa aquí, dos amics, dos Sí. vells amics. Els que hi ha aquí, a la dreta, a l'esquerra no hi ha ningú. Sí, a l'esquerra estem tots dos. El Bernat Riutort Serra és doctor en filosofia, és a més filòsof, que no vol dir només estar llicenciat, sinó fer filosofia. És professor de filosofia política, ho ha estat durant molts anys a la Universitat de les Illes Balears. També va ser professor i, a més, responsable a l'Escola de Treball Social quan encara estava a l'Olià. I és important dir això perquè era una de les coses que no vàrem poder aconseguir dins del Departament de Filosofia, que era fer les ciències socials, que no existeixen en aquesta universitat i que d'aventura en parlarem. És autor de llibres que jo considero que són imprescindibles, perquè és un gran analista polític i, a més, és una persona, com veurem, amb una capacitat de coneixement i d'acumulació i ordenació del coneixement envejable, sobretot per jo, que som un caos. I, a més, és mestre de generacions, de diverses generacions, i, a més, ha dirigit moltes tesis doctorals de persones que ara mateix tenen un reconeixement merescut a nivell internacional. Abans de començar a plantejar-li sobre aquestes converses sobre la universitat, no, mirant passat i present, també vull comentar una cosa, no? Aquí estem aquí asseguts un elefant i un gerret. I no estic parlant de No, dimensions, perquè té una memòria increïble. Jo veig, sempre tinc 50.000 paperets al costat perquè som incapaç de recordar ni qui sóc jo de vegades. Però en Bernat té una memòria, com vos deia, molt, molt ordenada, acumulativa i alhora analítica. No té res sobre el qual no hagi pensat. Mai no repetirà una cosa en la qual no hagi pensat i hagi organitzat. Jo també estic aquí, jo som Alexandre Miquel, jo estic aquí per en Bernat. Bernat, per Soner i per en Camilo. Varen convocar una plaça d'antropologia fa ja un munt d'anys, jo m'hi vaig presentar i va ser quan els varen conèixer. I no volem deixar de conèixer-nos. Tots dos, a més, hem viscut la transició, hem viscut el franquisme, poc, la diferència d'edat és mínima, tot i que jo sé que molt, molt més vell, no és així. I varen viure la transició, i varen viure la transició de veres, no aquella que vos conten, que no té molt a veure, normalment, i també la post-transició. La primera la varen viure com alumnes universitaris, amb una petita diferència, però hi hem viscut a àmbits, a ciutats diferents, a espais diferents, però han tingut experiències comunes. I després hem viscut com a profes la post-transició, que es post en alguns casos, en altres encara s'estem transitant i no sabem molt bé què tot. No? I per tant també compartim historicitat, i compartim historicitat no només per el que ens ha interessat, sinó per les reflexions, la discussió i una altra cosa molt important, la praxi. Tots dos hem fet allò que pensava i hem estat treballant perquè allò que pensava anés més enllà. I, naturalment, el que hem fet nosaltres ha estat viure conjuntament aquells canvis que s'han produït a l'acadèmia, a la universitat i, sobretot, respecte a lo que és el paper social de la universitat, els continguts, que és el que he fet. Llavors, en aquest sentit, jo tinc, no sé, no més que una reflexió, ja he parlat massa. A mi em sembla que si nosaltres volem parlar de la universitat actual i també de la futura, per en general, el que hem de veure és que som éssers històrics i que la nostra societat és històrica. Si no entenem la historicitat que ens du a la situació que tenim ara i la possible previsió futura, no entenem absolutament res. Per tant, això que és en general, jo crec que en particular, en el cas de la Universitat Espanyola, nosaltres ens hem de retrotreure a la Segona República. I és molt important, crec jo, a la Segona República. Particularment perquè fins al 1931, quan hi ha la Segona República, gairebé l'estat espanyol mantenia una universitat tradicional, amb algunes coses feudals que no han fuit del tot,
I no era... aquesta, diguem que va ser a partir del 31 que ens van començar a enganxar aquella revolució o aquest canvi radical que havia fet la Universitat Europea Estudiant. Començant amb Alemanya, final del 19, però sobretot període d'entreguerres i la Primera Guerra Mundial ja havien començat. Començant per Alemanya, traslladant aquest coneixement a Estats Units i a la Tercera República Francesa, sens dubte, i també, per exemple, a l'Argentina d'Irigoyen, aquesta Argentina liberal, o al Mèxic postrevolucionari. En aquest sentit, tu trobes primer que aquesta afirmació és certa i després què podrien trobar els canvis, les reformes que es van fer a la Segona República d'important per explicar el que és una universitat a l'estat espanyol? Bé, el que planteja és una cosa que duria molt de temps a respondre a aquesta qüestió. Sintetitzarem molt perquè, efectivament, una universitat republicana és una universitat que parteix de desigualtat, desigualtat de tothom, i que el coneixement ha de ser un coneixement públic i ha de ser una universitat pública i ha de ser una universitat que, diguéssim, estigui implicada també en la societat com estava en els moments, que no n'hi havia ni això, sinó en els altres implicats. Però això se va rompre. Allà que dic, hi havia hagut tot un... diguéssim, ara no m'ho vull allargar massa, perquè si no seria una quantitat de professors científics, filòsofs, escriptors, això, que havien entrat a la universitat. Però llavors el franquisme, i el franquisme són 40 anys. Són 40 anys que aquesta universitat va estar molt lastrada, sobretot en les disciplines humanístiques, en les ciències socials, per suposat, totalment controlades. I hi ha un desfasament. Jo això ho he parlat perquè he tingut moltes relacions amb Llatinoamèrica, amb altres professors d'Argentina i de Mèxic i d'altres llocs, i ells també varen tenir dictadures, però les seves dictadures varen ser unes dictadures més curtes. Hi havia migracions que s'anaren d'Argentina, que anaren a Mèxic, que vinguin a Espanya, que anaren a Londres, això, però després bona part d'ells tornaren a aquestes universitats, allà on hi havia, diguéssim, ruptures, i se va mantenir una continuïtat. Aquí, no, 40 anys són massa, i la gent que se'n va anar d'aquí ja va tornar ja jubilada, que no se va poder incorporar, i hi ha un tall molt gros. A les ciències això no crec que hagi estat tan greu, però les disciplines humanístiques, socials, etc., va ser devastador. Se va de començar de vell nou sense tradicions. I com que les qüestions d'universitat, tot això, se requereixen tradicions, formació d'alumnes que se promocionen, corrents, discussions, debats, crec que aquí, quan se va començar després, ja diguéssim, en el principi de la transició, a créixer la Universitat Espanyola, a créixer el nombre de professors, a créixer les especialitats, a créixer tot això, hi ha un buit molt gros. S'han de començar les tradicions, i això és una cosa que ara dic, que aquí no ho tinc comprovat empíricament, però ho he viscut, i per tant crec que sí. Aquí començam a les ciències humanes, a les d'alguna manera, sense tradicions pròpies, perquè no hi ha aquesta continuïtat. Això què vol dir? Que ja començam, d'alguna manera, per dir-ho d'una manera, diria, depenent d'allà on els professors joves d'aquella època poden anar a estudiar o se poden referenciar a Alemanya, a Anglaterra, a França, i viuen dins aquestes tradicions, però difícilment crec jo que s'ha produït una verdadera tradició potent aquí, perquè sempre la veig bastant enfoldada en les tradicions de les altres molt més potents. Això crec que és un... sobretot a les ciències humanes i socials i en aquest sentit. Però amb això, Bernat, hi ha una cosa curiosa, un poc paradoxal, que justament aquesta pèrdua que tenim aquí el que fa és enriquir les universitats d'Amèrica Llatina i la Universitat dels Estats Units. I a més allò que estàs dient tu de la repressió, no? D'això de la depuració franquista que era
la negació del dissident, afusellaments, empresonaments, tot tipus de persecució, de negació sistemàtica amb el que eren els consells de guerra, que se varen fer fins als anys 40, que se va fer una llei contra la maçoneria i el comunisme, se continuaven fent això, i jo és que havia mirat xifres, i això que estàs dient que és vera, altres dictadures, per exemple, a Itàlia, la dictadura feixista, només se van depurar 300 professors d'universitat. En el cas de l'estat espanyol, me surt que el 27% de mestres de primària, el 38% de professors de batxillerat i el 32% de universitat. A més, això... És que són ara, no fora. No, això són les depurats. Els depurats, ja. A més de tot l'exili, que l'exili era el que va tenir aquesta conseqüència positiva. Però en base del que estaves dient, el que és la pròpia universitat franquista, diguem que jo crec que hi ha dues vessants. Una, com és la universitat franquista? Per exemple, a banda de desfer tot el que havia, incorporar l'església, l'exèrcit, que dona, per exemple, l'educació física de la universitat la donava l'exèrcit, i la falange, que crea el seu, que és el sindicat obligatori de professors i d'alumnes. Però això, diguem, és la part de com se compon. Però a partir dels anys 50 i busca, hi ha quelcom que jo no sé si consideres que és interessant per lo que sí ha estat després. La universitat són els moviments socials que se produeixen dins la dictadura a la universitat i la funció acadèmica, però política, i com les dues coses són conjuntes. Sí, han estat importants aquests moviments. A final dels 50, perquè hi ha algunes persones que després han tingut influència, i a principis de 60, aquí en tenim un, que va ser en Albert Soné, que és d'aquesta fornada a la Universitat de Madrid, que varen ser des que varen tenir, o que varen reprimir, van anar a la presó, i això, i a filosofia n'hi ha un parell, en Muguerza, un parell d'aquests, que hi varen estar. Però, de totes maneres, les càtedres i tot, estàvem copades per gent que venia de l'església i no hi havia possibilitat. En filosofia, que és el nostre camp ara, me traig un poc de filosofia, no vol dir que no puguin xerrar altres coses. Hi ha una generació que, diguéssim, serà la primera generació que farà una filosofia un poc, diguéssim, ja, diguéssim, no, diguéssim, condicionada, perquè, bueno, condicionada ja està, però que ja tenen referències externes i intenten, que són aquests que els han tingut nosaltres de professors, en Muguerza, en Albert Soné, en Fernando Quesada, doncs aquesta filosofia, en Reyes Mate, tota aquesta gent és que introduirà, primer introduiran el corrent de fora, bé, venguin d'Alemanya, bé, venguin del món anglosaxó, alguns dels francès, perquè, i llavors aquesta seria una primera generació. Hi havia alguns dels originaris famosos, en Aranguren, en Sacristà, i aquests que estarien un poc abans d'aquest, però varen ser reprimits i no varen poder tenir la influència directa, bueno, la varen tenir a nivell personal, i però acadèmicament varen estar reprimits al darrere de franquisme, i després va venir aquesta generació. Després ja venen generacions de la transició, la qual jo, que ja som major, ja estaria, però podríem dir que aquestes generacions, podríem dir, són els fundadors de la filosofia actual aquí, perquè abans hi ha una ruptura molt grossa, no hi ha continuïtat. Jo repeteixo que un poc això que he dit amb Llatinoamèrica, és que hem de la filosofia, però crec que això deu ser bastant comú a les altres especialitats. Quan te'n vas a Mèxic, per exemple, quan anem a Mèxic, te'n dones compte que allà hi havia gent d'aquesta. Hi havia gent que havien fet escola allà i havien tingut molta d'influència. Algun d'ells els va poder conèixer a qualsevol congrés, Adolfo Sánchez Vázquez, no sé si ho heu sentit anomenar, que és un gran filòsof, que era espanyol, i alguns d'altres que varen tenir varen formar allà molta de gent i varen tenir molta d'influència, fundaren editorials, Grijalbo, Fondo de Cultura Econòmica, és a dir, varen tenir molt de pes, que això no va ser-hi aquí. Llavors, aquí jo diria que comença, diguéssim, a partir dels anys 70,
no abans hi ha individualitat, ja us dic, en sacristà, que el varen reprimir, va haver de viure fent de traduccions i com podia, en Narangura, que se'n va anar als Estats Units i va estar a Califòrnia, i allà va viure el 68 i el va il·luminar moltes coses, que ell venia d'una tradició catòlica, encara que era un home molt humanista, amb Valverde, fins i tot en Tierno Galván, que són els quatre o cinc que hi havia, i la resta ja... I un innombrable, Ramon Tamames. Ah, bueno, però aquestes ja és d'una altra disciplina, però també és d'aquestes generacions. Però vull dir que, d'alguna manera, la universitat aquí comença a desenvolupar-se als anys 70, en concret aquí, a Balears, jo som del 71, 72, que comença aquí a estudiar, i després som a la Universitat de Barcelona, perquè això era una delegació, 3 anys aquí i 2 a Barcelona, aquí era una delegació molt petita. Van tenir la sort que el cap de departament de Barcelona era un amidillador, i a més era en Albert Soner com un deixeble seu, i mos cuidava molt. Van tenir molt bona relació, i això va ser una sort molt bona, perquè ell era el cap de departament de filosofia a Barcelona, que hi havia una gent excel·lent que quan vaig anar allà els va poder tenir de professors algun d'ells, en Paco Fernández Buey, en Jacobo Muñoz, i gent d'aquesta. Vull dir, però aquest moment hi ha que dir una cosa, que ara la dic perquè si m'enrotllaré molt, que a la Universitat de Barcelona, en el camp tenia una cosa especial, i ho relacionaré amb una cosa que abans vosaltres comentàveu, ara ja he dit que ho relacionaria i ara ho relaciona. Teníem el Pla Maluquer. Jo considero que perquè era una cosa un poc especial a Barcelona en aquell temps, perquè el franquisme tenia com a ja com a li sortia de la seva capacitat de control. A Barcelona en aquell moment era molt viva, i el Pla Maluquer, que era un catedràtic d'allà, era un pla que tenia 5 assignatures troncals, una franja d'assignatures obligatòries d'especialitat, però dins aquestes obligatòries podries triar-ne diferents, i més d'un terç d'assignatures que eren optatives. Hi havia de què fa optatives de l'especialitat, però no, aquestes optatives de l'especialitat no hi havia obligatòria, podries agafar, i després podries agafar un nombre d'optatives molt gros d'altres especialitats, de manera que si tu feies filosofia de la ciència podries agafar una assignatura de física o de matemàtica, si feies filosofia, com en el meu cas, més orientada a la política, vaig agafar antropologia amb un catedràtic d'allà que era molt conegut allà, vaig agafar també amb un historiador que era això, història de les institucions polítiques, vaig agafar assignatures que m'anaven bé, i a la vegada gent d'altres assignatures, d'altres especialitats, podria agafar. Evidentment això, en contra del que ens diuen ara de competitivitat, això era molt més competitiu, perquè els professors més bons tenien molt d'alumnes, i els professors de metafísica que eren capellans no tenien a ningú. És a dir, això era molt més competitiu i, a més, molt més flexible. Aquest Pla Maluquer el varen anar tallant, i avui en dia tenim, això ho volia dir per el plan d'avui en dia, ara aquest que heu dit no ho conec, perquè jo ja em va retirar l'any passat i no sé si innovació, però això de cada vegada s'ha duit més, tancat, ja no per departaments, i després per departaments, per àrees, de tal manera que per avançar en crèdits és una lluita dels departaments i a dins dels departaments, però no hi ha competitivitat, perquè tot és obligatori, encara que n'hi ha assignatures que se diuen que són optatives, són obligatòries en realitat, perquè no hi ha més crèdit. Tot és obligatori. I no hi ha optativitat. Quina competitivitat hi ha? Pot posar qualsevol professor que no agradin els alumnes i té tant d'alumnes com els altres. Això, i a més, això du una guerra interna. Llavors allò era molt més obert, llavors no se tractava de barallar-se per assignatures, perquè assignatures eren molt més obertes, i llavors els plans d'estudi eren molt més flexibles. Això és una cosa que et considero que s'ha perdut, i això ha duit a un cooperativisme extrem a dins la universitat, i després un poder
intents molt grossos. Ara faig una crítica. Un por dels intents molt grossos, que és que controla com se farà els crèdits i la possibilitat de promocionar la gent controla tot. I llavors això jo crec que és pervers i que ha degradat bastant a la universitat. Considero que això hauria de ser una de les coses que ara estic content per el que heu dit, que no ho sabia jo, que s'ha obert un poc, però s'hauria d'obrir molt més. I jo crec que aquell pla maluquer que va ser una cosa només de Barcelona era molt bo. Després, evidentment, se va anar eliminant. Abans de passar a l'altre elefant que tenim a l'habitació, que comença per mi, que és el pla Bolònia i el que significa, ja, això que acabes de dir és molt interessant, el de Barcelona, perquè resulta que s'assembla moltíssim a el que el Manuel García Morente, que era el rector de la primera universitat de Madrid l'any 31, el primer que va fer va ser substituir els exàmens escolars per lliure configuració, és a dir, que efectivament se podia fer això, això l'any 31. Seminaris de recerca, xarxes de col·legis universitaris, que no eren com són ara, que la gent fa cançons masclistes, etc., com heu vist per l'altre vídeo, sinó que realment era una forma de continuar el debat, i a més era aquesta relació entre la societat i la universitat, el que volia escampar el coneixement dins la pròpia universitat, i plantejava. Una altra qüestió fonamental era l'autonomia universitària. Ara hauríem de veure si, tot i que es manté nominalment, sí, hi ha autonomia universitària. I sobretot és el moment en el qual les dones entren al campus. A l'any 31. Recordem que durant el franquisme hi havia molt poques dones matriculades i, a més, per matricular-se a la universitat havien de donar-li permís. Qualque home, la seva família, no? Aquesta minoria d'edat eterna a les quals van sotmetre. Això per un costat. I per l'altre, el que significa el maig del 68, que també significa molt a la universitat, són 10 milions de treballadors que estan en vaga general, però també a la universitat de Nanterre, que és una universitat a més d'un barri obrer, per això se vincula, però moltes de les propostes del maig del 68, que particularment en filosofia hi ha noves propostes, etc., i en política, estan introduint-se. A més, és una protesta pel canvi de pla d'estudis del 67, d'on de vol. Que se fa, que... Llavors, entre aquestes dues coses, realment, a banda del que has dit del cas de Barcelona, són capaços, és capaç la Universitat Espanyola d'absorbir de la memòria i del gran moviment que s'està produint a nivell europeu, o queda en marge? Dues coses m'ha suggerit i comentaré. Una, que un poc en la línia que anava abans, hi va haver dues persones que varen fer dos escrits sobre la universitat que considero que val la pena. Els citaré. Un és Emili Lledó, que tenia una idea molt interessant, que és rompre el marc de les assignatures. I rompre tots aquests sistemes d'avaluacions i totes aquestes coses quedaven fora, i tenia una idea, té un escrit damunt d'això, i l'altre és en Sacristà, en el Sacristà, que va escriure un article també molt important damunt la divisió del treball i el coneixement de la universitat, i en concret la filosofia la posava a un lloc com un institut superior d'estudis que en el qual confluïssin les altres carreres, de tal manera que per fer filosofia se tenien necessitat de tenir altres coneixements universitaris. Llavors, efectivament, hi hauria història de filosofia i totes aquestes coses, però coneixements. Un institut superior que hi hagués també que hi hagués físics, que hi hagués lingüistes, que hi hagués tal, perquè la filosofia era un coneixement, en aquest sentit, en segon grau sintètic, que tenia que veure. Crec que aquestes idees avui en dia no serien possibles, així com els plantejaven, perquè avui en dia la universitat és un monstre molt gros, però el sentit d'aquestes idees no el rebutjaria, tot el contrari. El mateix que hem dit abans d'això del pla en Luque, un pla molt més obert i flexible. Llavors, una altra cosa respecte a la desmaig del 68. Vosaltres sabeu que els anys 60 són uns anys de boom
econòmic i de l'estat social de benestar, i a la vegada són els anys d'Europa, aquí no, a Espanya no, Europa i als Estats Units manco, però també, de l'explosió, diguéssim, del baby boom, perquè després de la guerra se van tenir molt de fills i després en sobreixement de l'estat de benestar, la universitat se va fer una universitat, diguéssim, molt més antes, molt menys elitista, perquè va cedir molt, tant a Europa com als Estats Units, molta de gent a la universitat en comparació abans. Llavors, a més, als anys 60 van ser aquesta, diguéssim, la piràmide poblacional no era com ara, que és així, perquè els majors són la majoria, quasi, sinó que era així, i els joves eren molts, i diguéssim, tot, i a més, visquem ja en un estat de benestar i amb una generalització de l'ensenyament mitjà i un creixement de la universitat, hi va haver una afluència de moltes idees. Després també va ser d'idees, diguéssim, que qüestionaven l'autoritat paterna, l'autoritat de les grans autoritats polítiques, de la universitat, de totes aquestes, també les costums en el terreny de les relacions personals i sexuals, també l'anticolonialisme, perquè hi havia les lluites de lliberació del Tercer Món, perquè Europa era una potència que tenia colònics per tot, tota Àfrica i tal, però en aquell moment varen ser aquestes lluites. Bé, la guerra de Vietnam als Estats Units, els moviments de... diguéssim, pels drets civils també, que van ser en aquests anys 60, tot això va confluir amb una revolta cultural que se va juntar en això que dius a la universitat, i va ser el maig del 68, va ser l'octubre italià, va ser a Berlín i Alemanya, va ser els moviments universitaris que ara se tornen a posar en aquestes mogudes que ara ja se torna a rememorar les mogudes de la universitat nord-americana, va ser un moment de molta, diguéssim, de propostes, de molta llibertat, també de molt de dois, però sempre se'n surten de dois amb aquestes coses, però va ser molt creatiu. Als anys 70, ho dic per això, als anys 70 començarà la crisi del capitalisme, i hi ha un qüestionament, una certa deslegitimació de la dominació, així com havia estat, no? Hi ha llibres, es d'en Habermas, problemes de legitimació, el capitalisme tardà, sempre els record. I que és del 72, hi ha un llibre del 74 d'en Daniel Bell, un dels que ha pare del moviment neoconservador nord-americà, que es diu Contradicció cultural del capitalisme de tardà, i diu: estem en una societat on, diguéssim, l'hedonisme aquests valors contraculturals, totes aquestes dimensions, el que fan és deteriorar l'ethos, el famós ethos nord-americà d'esperit purità, i això s'ha de acabar. Això s'ha de acabar. Hi ha d'haver una contra, diguéssim, una reacció en això, i s'ha de recuperar l'autoritat, s'ha de recuperar, fins i tot s'ha de recuperar la religió, s'han de recuperar tota una sèrie de coses que han estat qüestionades, no? El moviment neoconservador, que després tindrà altres dimensions, però ja se dibuixa. I el neoliberalisme també se dibuixa. Premi Nobel en Friedman, Premi Nobel en Hayek, que tots dos són, com a economistes, són, sobretot en Hayek, com a ideòleg és molt eficient, però com a economista molt poc. Llavors, aquestes dimensions acabaran afectant a la universitat. A la universitat nord-americana hi ha una repressió de pensament crític, de professors crítics, molt grossa. I hi ha un canvi de les càtedres, hi ha un canvi també, i apareixeran també les fundacions famoses finançades públicament, però i també privadament, l'Enterprise Institute, moltes d'aquestes, on hi van intel·lectuals conservadors, intel·lectuals neoliberals, que venen de la universitat, se creen càtedres, se subvencionen, se canvia la universitat, se reforma, diguéssim, s'ofensiva neoliberal dels anys que comença, sobretot ja agafa força els anys 70, i que durà a guanyar les eleccions a Anglaterra, a Thatcher i en Reagan als Estats Units,
en el finançatge en el 79 i en Rio en el 81 és conseqüència d'aquesta reacció neoconservadora i neoliberal. Això entrarà a la universitat també. Se reformarà. Apareixeran, per exemple, en els anys 80 i després se desenvoluparan molt més, en el temps, per exemple, a economia, tot això que són escoles de negocis, que estan lligades i que directament fan per l'empresa, no fan, és a dir, no fan el que feien les carreres d'economia que tenien història econòmica, història de les institucions, teoria econòmica, tenien tot un bagatge dur i fort de coneixement, sinó que van orientades a màrqueting, van orientades a moltes altres coses i a un paper molt més ideològic que ja d'entrada aquestes teories de tipus neoliberal són les que dominen. És a dir, apareixerà tota una dimensió que afectarà la universitat perquè se reforma la universitat o perquè apareixen altres universitats o coneixements, i això és un producte que durant els anys 80-90 creixerà molt. Això també arribarà a Europa. Més tard, però arribarà a Europa. He de dir, bueno, ara m'allarg massa, te donaré, perquè he de dir que la universitat nord-americana, que havia estat posada en crisi, també l'europea en els anys 70, diguéssim, funcionalitzarà, és a dir, respecte en el desenvolupament del que diríem el capitalisme global, neoliberal, de les grans corporacions i de les grans finances. S'anirà adaptant en això també els sistemes d'investigació, la relació universitat-empresa, i tot això, jo no som especialista, però més o manco ho he anat veient, com de cada vegada té més pes l'empresa per finançar la universitat, els projectes i tot això, i els projectes, si tenim un MIT que potser el 70% dels investigadors de MIT fan feina per la indústria militar, doncs això té molta... MIT és pràcticament un dels number one, si no és number one de la tecnologia i d'això, però si fa feina per la indústria militar, com ara veiem la indústria militar ara amb el que està passant després que té, la relació de la universitat-empresa està lligada en això, o per la indústria farmacèutica, aquí que veig que hi ha representant del sector sanitari, també per la indústria farmacèutica, no del sector, no, de feina, no de les corporacions, però també veiem que és el que s'investiga, qui investiga la universitat se funcionalitza. No vull dir que no sigui molt important la universitat i el coneixement que crea, que ho és, però hi ha una relació i això s'ha d'anar vent respecte a el que és. Sí. I, no, sobre això el que estaves dient, que sembla que Europa aguanta un poc més, el Regne Unit, aquesta universitat elitista aguanta un poc més, però llavors es arriba, poc després d'haver començat el mirini, les primeres converses i arriba el famós Pla de Bolònia. El Pla de Bolònia és a la Unió Europea i és el que se planteja des de l'espai europeu d'això d'educació superior, que són les sigles que funcionen, i és interessant com se presenta, com molt bé. Ho dic perquè el Pla Bolònia és on els que vosaltres esteu estudiant i nosaltres estem impartint, i per tant el coneixem ben bé, i el Pla de Bolònia se presenta com un projecte de modernització de l'ensenyament, de posar-lo al dia, noves tecnologies, tot això. Després apareix com un nou enfocament pedagògic. I se parla d'una cosa molt curiosa que jo no he arribat a entendre mai i crec que tu tampoc, que no es tracta d'ensenyar sinó d'aprendre. No sabem si pots aprendre sense que t'ensenyin una persona que sap allò que tu encara no saps i t'ho sistematitza. I després se fa una reorganització dels estudis universitaris, que és el que també havia passat als Estats Units, però se fa d'una manera centralitzada i se parla de la una convergència dels estudis, de manera que ens podem moure més, i amb mobilitat, amb la possibilitat de compartir el coneixement i tal. Així és com se presenta. Però en realitat, de què està parlant el Pla Bolònia? Té qualque relació amb el que va ser l'estratègia de Lisboa, de la Unió Europea? Bé, ho haurem de fer ara un poc molt breu de periodització, perquè
La construcció europea, fa molt d'anys que construïm Europa des de final de la Segona Guerra Mundial, que dels anys 50 que comencen la comunitat econòmica des que es vol ser i tal i qual, després el 57, el mercat comú, són 6, i això encara està molt endarrit, però faré un vot, no faré tot el procés. A partir de l'any del 86, que hi ha diguéssim que ja s'intenta adaptar a la construcció a Europa, llavors són 12 perquè han entrat Espanya i Portugal els dos darrers en aquest moment, s'intenta adaptar a la globalització. Hi ha que dir que per aquest projecte aquest que presenten Jacques Delors, que era el president llavors, és que presenta el projecte d'integració europea, és un, podríem dir, una no me'n recordo com se diu en anglès exactament el títol, i no ho puc traduir ara en castellà perquè no me'n recordo exactament el títol, però és un, diguéssim, és la reunió de les 45 més grans empreses europees, que els presideix en aquell moment el president de Philips, que era holandès, que fan un projecte de reforma i de construcció del mercat comú europeu més potent, i això se posarà en marxa el 87. És a dir, que és un projecte de les grans empreses europees, de les 45 empreses europees, és que fa el marc, diguéssim, de construcció de la comunitat econòmica. Després, en el 91, perquè hi ha hagut ja la reunificació alemana i la descomposició de l'Unió de Soviètica, se fa el projecte de Maastricht, que és a dins el marc que estem en el projecte de Maastricht, a més d'aprofundir el que s'havia fet en el 86, d'Unió, hi ha una sèrie de problemes, que és el problema de la moneda comú, del Banc Central Europeu i després el problema de l'integració a dins la comunitat econòmica de 10 països que havien estat ex-socialistes dins el marc de l'àmbit de la Unió Soviètica i ara volen entrar. Llavors això plantejarà un problema molt gros. Hi ha molt de canvis i el problema de la universitat, ara ben que aquí si no serà massa llarg, i el problema de la universitat, el tema de Maastricht vendrà després com un procés ja a dins d'això que se trataria d'unificar els títols universitaris que equivalguessin d'uns en els altres, encara que això no de facto és més difícil del que apareix, però en realitat el projecte de Maastricht és poc, diguéssim, és un, és que després li donaran contingut, seran els estats i cada estat ho farà, però el marc és el marc que té de construcció d'una àrea europea universitari. Aquest seria un poc aquesta idea i se fa també amb això que tu dius. La construcció europea, per unes coses que ara seria complicat explicar, té unes dimensions de burocratització immenses. I jo crec que això penetra completament l'aplicació de Maastricht. Perquè tot el que sigui europeu té una proliferació burocràtica immensa, de tal manera que això afecta a l'organització i el control de tota la universitat, perquè això ve de dalt a baix. És una adaptació en el mercat, i en les grans empreses i en les grans finances i tal i qual, que intenta fer Europa, perquè ja als Estats Units li ha pres la davantera i també el Japó i altres països asiàtics li estan prenent i s'intenta adaptar amb això. Ara, com se fa? Jo crec que el manco, l'experiència que tenim aquí a l'estat espanyol és una manera molt burocràtica que ens ha duit en això que antes criticava, per exemple, del plan d'estudis, però també a les formes d'avaluar, avaluar constantment, però quan t'estudien?
quan llegeixen llibres, si totes tens han de preparar avaluacions cada 2 per 3. No se pot madurar res. A més, si s'han fet les assignatures de 4 mesos i s'ha cursat un any, les carreres que eren de 5, que l'any que aprofitava més era el 5è, perquè quan sabien més i ponien més, s'ha rebaixat això. I després són 4 trimestrals i després han de fer exàmens cada 2 per 3, el sistema de burocràtic i de control crec que s'està menjant la capacitat reflexiva, crítica i de maduració. És l'impressió que jo tenc, jo he procurat fer-ho el menys possible i no m'ha anat molt bé en això, perquè com que el que domines l'altre és que hi surt perdent sempre tu. Perquè si no intentes no estar constantment fent aquestes coses, els alumnes preparen examen dels altres, que són els que els posen, i a tu no, a tu no ho llegeixen, i ja ho farem, fins a la darrera. Però o ho creus o no ho creus. Jo he intentat fer-ho el menys possible en això, però ha perjudicat. Però tampoc, és a dir, com que és una cosa que no podria passar de no fer-ho, pues, ho feia d'aquella manera. Encara que no he estat mai convençut quan m'he vist obligat a fer això. Però jo sobre això, abans de passar ja també a veure què podem fer i sobretot quina és la relació, què és el que podem fer també els estudiants, perquè recordem que els estudiants han canviat l'universitat. Ho deies tu, no? Quan sorgeixen, són vagues que s'estan fent. L'any 56 se fa la primera vaga, mobilitzacions que fan dimitir el rector d'aquell moment, que era l'any d'entrar algo, que era... Bé, sí. El seu llibre estava posat, era entre algo. Sí. Entre faci de molt que d'aquests. I llavors es comencen a fer això i després també, per exemple, el cas de Bolònia també hi ha fortes mobilitzacions i que no només estan cercant qüestions econòmiques o d'administració, sinó de la qualitat universitària i de tenir més presència universitària. Però el volia dir perquè ha agafat aquí 4 coses de lo que se deia estratègia europea d'educació superior. Fixa't que ja no és l'espai, ja és estratègia, per si qualcú ho tenia. I és... No se tracta de privatitzar la universitat pública, sinó de posar el recurs de la universitat pública al servei de les universitats privades. Això és el primer. I diu, la funció de la universitat és l'increment de la productivitat de les empreses europees. Número 1. Que és exactament el que tu estàs dient, però com ho posen, ja no se n'amaguen, sinó que ho diuen. No? L'acadèmia, clar, està prestant els seus recursos a la universitat privada, no? I també hi ha una modificació del funcionament intern de la universitat. Aquesta idea d'autonomia, aquesta idea de presència equitativa, si no igualitària, dels diversos grups que formen part de la universitat, se va reduint. I el claustre, que encara funciona aquí, redueix la seva funció. I comença a fer-la, que ja Aznar ho va posar abans, el famós Consell Social. I el Consell Social, basta veure el Consell Social que tenim actualment a la UIL. Totes les empreses... Tots els representants de l'OMS que hi ha amb les empreses, tots estan allà. I clar, el Consell Social és el qui decideix la gestió, els qui decideix el pressupost i els qui decideix fins i tot els nous estudis que se fan. I el Consell Social no està a la universitat. És a dir, que s'està fent efectivament aquest canvi. Llavors, en funció d'això, que és l'universitat un poc que tenim, ara s'ha fet la LOSU, que també te volia dir allò de les universitats privades, fixa't, perquè vegis que això és un tema que crec que és interessant també de cara al futur, a l'any 2000, l'any 97, abans, diguem, històricament hi havia només 4 universitats privades a Espanya, la de Deusto i després aquesta va aparèixer després, hi havia la Navarresa i la de Comillas, no? Hi havia 3 i la quarta sí, és efectivament l'Sade. Bé, fixa't, a l'any 95 hi ha 7 universitats privades, a l'any 2004 hi ha 22 universitats privades, a l'any 2010 28, a l'any 2014 33 i a l'any 2023 43. Campus d'universitats públiques des de, que ho tinc per aquí apuntat, que crec que no me'n recordo quina va ser el darrer campus que se va obrir, però ja fa bastant temps, hi ha 50. És a dir, d'aquí a poc sobrepassaran les privades a les públiques. Amb aquell, diguem, amb aquell mapa dels problemes que tenim,
Quines perspectives vols de la universitat? Clar, això, evidentment, s'ha fet molt en fora del que era l'esperit d'una universitat tipus de coneixement, per dir-ho de qualsevol manera, és la universitat Humboldtiana alemana, aquestes grans universitats, i això pues, és molt diferent. El que he dit abans, se funcionalitza en el tipus de capitalisme que tenim. Com no podria ser d'altra manera, perquè la universitat no és un bolet, i a més no ho deixen que ho sigui. Intenten d'alguna manera que els seus recursos aprofitar-los dins el que és el sistema, no? Llavors, efectivament, la universitat pública aquí, en el cas d'Espanya, té més investigació, té més coses d'aquest, perquè la privada no en fa, o en fa molt poc per la raó de que no és rendible. Això costa molt, i el que fa és preparar la gent per fer la feina a les empreses i per fer les funcions, sobretot en determinades coses. No fa física teòrica, és una universitat privada, però sí hi ha molt d'escoles de negocis, hi ha moltes altres coses que van cobrint llocs de treball i que, a més, van directament, és a dir, en el puesto de feina. És el puesto de feina i les universitats ja estan enlaçats. No és aquesta idea que tenim de competència i competitivitat, tot això són coses que se diuen, però com menys hi ha competitivitat, som aquest tipus de capitalisme perquè són oligopolis i arriben per tot. Llavors, quan se surt per exemple, d'aquestes privades, té més accés a determinat tipus d'empreses, a determinat... que són, i la universitat pública s'ha de fer càrrec més de la ciència bàsica, més d'un tipus d'ensenyament, d'investigació i tal, que és molt més costós, i tota aquesta altra dimensió d'universitats privades que surten se dediquen més a altres coses. És a dir, aquesta funció, evidentment, ha anat creixent de cada vegada més lligada en aquest tipus de necessitats, de demandes, que se li fa, que no és que siguin competitives, és que són funcionals en aquest sistema. Llavors, de que ara en el futur és molt difícil saber què passarà, perquè estem en una situació, especialment a Europa, fa des de la crisi de 2008, diríem que té una situació d'estancament. L'economia europea pràcticament creix a 0, 1, 2, 3, ha baixat, bueno, a 3 no hi arriba sempre, depèn dels països, Alemanya creixia més, els altres creixien menys, ara Alemanya decreix, els altres, nosaltres, ara resulta que som els que creixem més dels grossos. Llavors, però no és que creixem molt, els Estats Units creix més, però creix perquè està forçant la situació, doncs ja ho veiem, ara li haurem de li finançam tots el creixement de la indústria militar, com li financiam tots el creixement del fracking, del fracking de gas i això, que perquè ja no se pot comprar, ja no el compram a Rússia, o ja no li poden comprar, encara que sota mà sí que li continuen comprant, però no tant, però li finançam el fracking, que era molt costós, i el vàrem programar en el 2015. Però resulta que tiraren el Gulf Stream, els rebentaren perquè duia gas a Alemanya. Durant la guerra ja li havien promès que li farien perquè no volien que se connectés tot aquest gas així. I ara què fan? Les indústries alemanes i les indústries europees els han incrementat l'input en gas i en costos d'energia i no són competitives respecte a les americanes. A més, se fan una llei que beneficia molt les empreses que se posen allà i s'absorbeixen empreses europees. I creixen, com creixen en bona part, en la indústria militar, en la indústria farmacèutica, en aquestes coses, i ells creixen, però no molt més. Creixen més que nosaltres, a més tenen una indústria molt avançada, que ara estan desesperats, que és la indústria de les noves tecnologies, perquè els xinesos els estan fent la competència. Però, diguéssim, aquest món no sabem com pot anar, però, evidentment, la universitat se veurà assetjada per aquestes coses. No pot ser d'altra manera, i Europa està estancada. Tenim el que podríem dir una situació d'estancament sense que sigui una crisi de fons, que caigui molt, però no creixem. Ja fa, pràcticament, estem ara 13-14 anys així. Als Estats Units creix més, però creix amb aquestes trampes, que són trampes molt fortes, i en canvi creix
tota l'àrea asiàtica. Fins i tot ara que té crisi, enguany, després de créixer d'haver 30 anys a una mitjana del 10%, la Xina ara està creixent a un 5,6%. I no diguem, també creixen molt, és a dir, aquesta àrea, això afecta moltíssim i afectarà moltíssim en el futur, naturalment, perquè estem en aquesta situació. Hi ha que dir també en aquests aspectes, perquè són coses que l'any 2000, ja una vegada ho vam mirar per altres coses, pràcticament hi havia la mateixa quantitat d'enginyers que se produïen a la Universitat Nord-Americana que és que se produïen a la Xina. Avui se multiplica per, no sé, no ara me'n recordo el nom, per molts la quantitat d'enginyers que produeixen els xinesos que és que tenen els nord-americans. Això què vol dir? Que hi ha altres economies asiàtiques també. Després, per exemple, també vaig mirar coses d'un altre moment, les patents que antes eren els primers Estats Units, ara ja és Xina, però després Estats Units, però després una altra, l'altra, que no és Alemanya, a Corea del Sud. És a dir, que això està desplaçant el coneixement, s'està desplaçant també, i les seues formes. És a dir, nosaltres ens veurem afectats, ho dic perquè el títol d'aquesta xerrada també té que veure present i futur, tenim unes perspectives de futur que són molt diferents, està canviant rapidíssimament el món, s'està desplaçant, hi ha podríem dir, una topada molt forta del que és el món occidental amb tot aquest altre món, que és molt més gros, els BRICS, avui en dia tenen un PIB més alt que el G7, el qual vol dir que ja, encara que ens creguem que som el centre del món, ja no ho som, fins ara ho havíem estat. Europa va deixar del centre del món i els Estats Units, sobretot, després de la Segona Guerra Mundial, va agafar la iniciativa, després de la caiguda de la Unió Soviètica la va tornar a reprendre, però avui en dia, i els problemes que tenim d'aquestes guerres són conseqüència d'això, té que veure amb aquest conflicte que hi ha entre aquestes àrees. Això ens afecta en el terreny del coneixement, a les ciències socials, a la investigació, en els tipus d'universitats. Llavors, no sé com serà, però el que sí se pot preveure que això està en procés accelerat de canvi. I la iniciativa investigadora en molts aspectes l'estan agafant en aquesta àrea. I Europa no. Els Estats Units encara, a àrees, encara ho manté perquè et serveix molt de personal d'investigador d'altres llocs. Hi ha que dir que als Estats Units més de la meitat dels investigadors de Silicon Valley no són nord-americans, sinó que són asiàtics. És a dir, perquè tenen recursos per pagar-los, però a pesar de tot aquells en produeixen tant que tenen molt més capacitat de desenvolupar-se. Europa no. Europa ha quedat relegada. La construcció europea és una construcció que, per motius que ara no ho puc explicar, s'ha quedat endarrerit respecte a com se va, i jo antes he accentuat el tema burocràtic, que és molt important aquesta que ara tindrem eleccions europees, però resulta que no sabem què se trien aquestes eleccions europees, perquè les campanyes són per veure cadascú què passa en el seu redol i voten segons el seu redol, el seu estat, però no tenim una perspectiva europea de plans que la gent entengui, no hi ha un debat públic europeu, i tot això té que veure. La universitat i el que dèiem de com s'ha desenvolupat Bolònia i tot això està dins aquesta línia. I jo crec que hi ha un cert endarriment d'aquelles grans universitats europees que tenien que eren punteres, alemanes, angleses, de cada vegada les angleses més elitistes encara tenen un pes, però vaja, en general, les franceses, les italianes, estan quedant així. Tinc la impressió que és una impressió perquè jo no som científic, d'això no ho he estudiat, però és un poc la idea que tinc del que veig.
Això que no és científic ho discutirem, perquè... Però és molt important això que has dit, no? O sigui, la pèrdua completa de la ciència bàsica, no? Perquè hi ha normalment, fins i tot, a vegades a filosofia s'explica que això de ciència i tecnologia com si fossin dues coses que estan al mateix nivell, sovint s'hi oposen. És a dir, la tecnologia està en mans privades de les empreses i decideix cap a on ha d'anar la ciència. I, efectivament, hi ha aquell neologisme horrorós, com tants que s'han fet ara, la neurologia planetària aquesta, que dèiem per dir la empleabilitat, no? És a dir, els egressats, els que surten, han de tenir un treball. Per tant, han d'estar fent allò que el mercat demana. Totes aquestes terminologies. I també tenim que els projectes de recerca, aquells que se'ls hi atorga subvenció perquè se puguin fer, estan en relació amb el que són les necessitats i les demandes d'investigació per part de les multinacionals. Les farmacèutiques, sens dubte. Ens quedaria per veure un parell de cosetes que no sé si hi ha el que està, si voleu demanar coses, que seria tres o quatre coses importants que queden, no? El concepte de la llibertat de càtedra. Jo personalment considero que dins d'allò la llibertat de càtedra no d'una manera explícita, però implícita s'està reduint. Molt. O sigui, tu has de donar allò que cal donar dins d'aquest marc que hem vist. Per tant, el pensament crític, si no se fa qualque cosa, té poca cabuda a la universitat. Hi ha fins i tot una adaptació al neollenguatge universitari, ja sabem que quan tu tens un neollenguatge que procedeix de determinades correlacions de força, al final tu no parles aquest neollenguatge, sinó que el neollenguatge te parla a tu. Tu ets parlat. Per això, tots aquells termes no són innocents, te van marcant. L'altra és una cosa que, a més aquí, jo sé que hi ha persones que competeixen, i d'una manera jo també, és la devaluació de la docència. Que s'està, o sigui, no la devaluació de la qualitat de la docència, sinó el paper i la feina del docent queda devaluada, perquè només és aquell que està produint pel mercat. I l'ensenyança no té tanta importància. De fet, els sistemes d'incentius, etcètera, el professorat, resulta que tenim un mecanisme que aquell que no redueix la docència per tenir una carrera universitària d'investigació és qui més classes ha de donar. I tenim aquesta contradicció de els qui donen més classes als alumnes són els que, segons els nostres paràmetres, són els pitjors acadèmics perquè no han estat reduint això, no? I també la qüestió de la carrera acadèmica, la pressió que hi ha i si la carrera acadèmica no va en contra justament del que estàvem dient i la recerca vinculada a la carrera acadèmica, així com... Sí. Bueno, jo crec que correctíssim. Com entenem un poc això, però no m'ho poquillaria molt perquè ja són les 8 i si heu de dir... Hi ha una cosa que és fonamental. Diguéssim, l'element... diguéssim, més elemental del neoliberalisme és l'individualisme. I el creixement de l'individualisme penetra per tot, i la universitat també. Així com se dissenyen els currículums tant dels estudiants com aquesta és el que diuen competitivitat, no en aquella competitivitat de que jo xerrava abans, sinó aquesta, com dels professors acadèmics, és un currículum que els du a fer una carrera personal, constantment, individual. I la competència és seguir aquesta carrera. I se posa, a més, un sistema. Si el sistema universitari té una dimensió, podríem dir, per dir-ho de qualque manera, amb xarxa, després hi ha una institució que s'aneca, però suposo que a altres llocs n'hi ha semblants, que està connectat per tot perquè dissenya els currículums, dissenya el que han de ser els programes, dissenya les bases de tot. És que arriben en aquest lloc, que a més hi arriben ja amb un cert, diguéssim, viatge de complir les normes, i llavors això el que dissenya és la producció d'individus que se veuen obligats per fer la carrera individualitzar el seu projecte. És molt difícil així fer equips verdaderament cooperatius, perquè el que cada un se troba és que
rivalitza amb els de vora. I llavors s'ha d'anar fent la seva carrera rivalitzant sempre amb els de vora. I és difícil fer una verdadera dinàmica cooperativa, un verdader discurs, perquè més prest o més tard la carrera d'un el durà per un camí i els dels altres per l'altre. I entraran en conflicte. Això és molt difícil. Per tant, crear verdaders seminaris de discussió, fer un verdader de pensament crític, tot això resulta molt difícil perquè aquest individualisme que genera aquest sistema de currículums, tant de professors també d'alumnes, du a la individualització i a un individualisme. És molt difícil. Així veiem que passen coses com ara als Estats Units se mouen els estudiants, però aquí no. Per què? No, perquè sí, perquè la individualització és molt grossa aquí per tema dels currículums, els exàmens, els currículums, les notes, tot aquest programa fa que un en vagi per aquí. Llavors és realment difícil que s'aconseguesqui allò que encanta, que és la il·lustració, on deia que si pensem molts conjuntament, feim progressant molt més que si pensa un tot sol. I d'aquí el que feim són àtoms que pensen un tot sol per fer la seva carrera i progressen manco que si posam en comú tots aquests coneixements i els feim, diguéssim, més creatius i més crítics. Llavors, jo crec que aquestes coses m'està sortint molt crític tot això, però que el que me demanes pues, no me queda més remei que dir aquestes coses. Jo som innocent. Sí. No, sí. Jo crec que l'individualisme ha penetrat i hi ha un sistema de penetració que és el sistema dels currículums i el sistema de les avaluacions. I per fer els currículums, a més, t'has de convertir en d'alguna manera, independent dels cànons nord-americans, perquè les agències avaluadores, en el final, tenen que veure amb les avaluacions que fan de les revistes, dels articles i de tot, els nord-americans que posen per ordre qui té més mèrit o no segons, i llavors s'ha d'adaptar per publicar un article per tal d'adaptar els seus cànons. I llavors, esclar, dominen, en realitat dominen la universitat des d'en fora, des de molt en fora, però l'estan dominant perquè l'estan programant. Entre la gran empresa per sortida, com a sortida i entre aquests sistemes d'avaluació, i això també es traslada en els alumnes, per fer una carrera, per aconseguir una beca, per tot aquest tinglado, aquesta és la competència, és una competència individualista. És una competència individualista que fa que sigui aquest, que tingui aquest caràcter i que avui en dia programes, coses, actes públics a la universitat i no hi va ningú perquè els alumnes estan obsessionats en treure notes. I no poden deixar d'estar-hi perquè si no, no tenen la nota i no poden continuar i no poden fer el que fan. Llavors no se crea l'espai públic de debat adequat. Te volia afegir que a més d'això, jo com saps, tu també ho ets, som sindicalista a la universitat. Acabem de fer ara una enquesta sobre el grau de burocratització i quin percentatge de temps dedicam a feines que no estan vinculades a la docència i els problemes que hi ha sobre temes de pressupostos, i ja ens han arribat les respostes, doncs arribaran i són encara més terribles del que nosaltres ens pensàvem. És a dir, que el manco la percepció que té la gent és això, no? I a més, hi ha una precarització del professorat, tu dius, efectivament, lo de la competència, però a vegades la idea, però se demostra que la idea de meritocràcia és absolutament, no és veritat, en absolut. Te passes tota la vida fent currículums i currículums i currículums i, per exemple, la nova, la darrera forma d'entrada a la universitat que assisteix és l'ajudant doctor. No postulen per ser ajudants doctor. Per exemple, el cas de la Universitat de les Illes Balears, algunes carreres no hi ha, perquè el que guanyen no els hi basta ni per llogar una habitació. O sigui que tenim això per un costat i la precarització sistemàtica dins el que és el funcionament de la universitat pública. Les privades tampoc no es que cobrin. Però això, tenim aquesta combinació. Bé, moltes gràcies, Bernat, bona gent. Gràcies a vosaltres per haver-nos convidat. Si voleu demanar coses,
Li donaré un poquet més de corda, que no se li vagi, i podrà contestar. I jo també, el que vulgueu. Sí. Jo espera, heu d'agafar esto, perquè sé gran. Si no, no... Ah, és el micro. Jo només vos volia comentar que aquesta idea de burocratització, que és terrible, que afecta a l'estructura universitària, també afecta en el personal d'administració i serveis, i és qui m'ho dedicar a el que seria una part més creativa, que un poc és la nostra feina, d'abocar el que vosaltres feis cap a la societat, està completament coberta per una capa espessa de burocratització, que a més nosaltres la notaven els estudiants pel que fa a participació, no només com a assistents, sinó com a productors o com a proponent d'activitats, i en els professors. És a dir, la burocratització jo crec que mos està matant a tots. I m'imagino que afecta l'ensenyament superior, sé que afecta l'ensenyament secundari, primari, a tots els estaments de l'ensenyament, per tant, això vol dir que pels estudiants és igual, i m'imagino que també ha fet altres àmbits, com la medicina, perquè has d'estar tot el dia avaluant i demostrant que fas feina que t'impedeix fer la feina que hauries de fer. Jo estic totalment d'acord amb això. En això ho veig, la meva dona és mestra, i ja els que arreguen tant de fer infons, que quasi no poden fer feina amb els al·lots, i quasi no poden a casa seva, en vez d'arribar a casa seva, posa't a fer infons, en vez posa't a llegir llibres damunt pedagogia, damunt psicologia, d'això. I jo crec que això, en general, el que tu has dit dels metges, jo crec que això ho du crec que deu passar per tot. Però, en particular, la construcció europea ha produït un monstre que ens baixa des de dalt a tots i ens afecta a tots. I no hi ha manera de sortir-ne. Jo crec que ja som vells, no he sofert tant, i a més jo ho he boicotejat a nivell personal tot el que he pogut. Però els joves no ho poden boicotejar, perquè jo no me'n podria treure ja. I feia un poc el que volia, i ja no se ficaven en jo. Si certes coses no els contestava i tot i que tinc l'ada. Però jo ja no ho poden fer. I el problema és que això, una cosa que diuen des de filosofia, però no, ara no entrarem en aquest tema, però això subjectivitza, això crea subjectivitat. Si tu fas durant molts anys, entres estudiant i has de començar a fer aquest camí, quan t'acabes, ja estàs. Has naturalitzat això com si això fos la realitat, si després has de continuar de professor i has de fer el mateix. I crea subjectivitat. I llavors això t'apareix que el món és així. Realment el món és així, però és que l'hi hem fet nosaltres. Bueno, jo en primer lloc agrair, no? Sempre és un plaer escoltar-vos i en aquest sentit com a companys i com a ets professors meus és meravellós escoltar-vos. No? Jo només algunes reflexions per compartir, no per contestar. Jo crec que hem de seguir parlant del sostre de, no, el sostre que tenim les dones a la universitat. En la nostra disciplina, nosaltres som infermeres, se produeix una cosa impressionant, jo per posar una dada damunt la taula, si miram les dades de l'alumnat, 80-20 són dones, vale? Si mirant les dades del professorat, en totes les categories inferiors, anem a dir així, ajudant doctor, professor, contratat doctor, és 1-2, 1-3, és a dir, el doble de dones que d'homos. Les darreres dades del Ministeri en relació als catedràtics està invertit 14-1. És a dir, el triple de dones en categories baixes, hi ha 14 homos més, no? D'homos, no? Per tant, crec que és un tema, és com la universitat ha de ser més igualitària en una qüestió de gènere, que crec que això passa per també fer una anàlisi de les disciplines, no? Les disciplines feminitzades crec que
hem de parlar d'això, això és una idea. Jo estic d'acord totalment amb la burocràcia, som de gana d'una facultat, ni vos sabeu, sí que vos ho podeu imaginar, però el que és això, vull dir, el dia que un professor pot llegir és un dia de festa, quan això hauria de ser una obligació, no? De dir, avui he pogut llegir un article, un capítol de llibre, o sigui, això és com una festa, no? I totalment d'acord amb el tema de la precarització. En el nostre cas, i crec que en Bernat feia referència amb això, vull dir, nosaltres titulam, en aquest cas, no? Titulam una infermera, el dia 10 de juny farem titulacions. El dia 11 de juny, aquesta alumna egressada, aquesta infermera, cobrarà 1.900 euros en el sistema sanitari. Ara, si li deien que vengui a la universitat, perquè vol fer carrer universitari, li deien que li pagarem 900 euros. 900. Li pagarem 900. I quan sigui ajudant doctora, és a dir, quan hagi fet el màster i s'hagi doctorat, li pagarem 1.200. I diu, no, si jo el primer dia de ser graduada cobro 1.800. O sigui, això, totalment d'acord. I després jo crec que tu has plantejat i no sé si la poca participació social, especialment de l'alumnat, això depèn només de les avaluacions. També el perfil ha canviat. Jo parlo del meu estudi. El 50% dels estudiants, en aquest cas d'infermeria i fisioteràpia, no són alumnes de batxiller. Són alumnes amb família, amb treball, etc. Que aleshores fan una espècie de cable avaluativa, no?, de quines activitats són necessàries per aprovar l'assignatura i tot. De fet, nosaltres, ara, quan volem fer un cicle de conferències perquè venguin els alumnes, el ficam com a itinerari dins la guia docent. Perquè, si no, no ve ningú. I això és com una pèrdua d'aquest, diguem, sentiment, no?, per aprendre. Aquesta cosa és molt, tot molt... Jo crec que tu ho has explicat molt bé, està tot pensat des d'aquesta perspectiva neoliberal, d'això me serveix o no, i clar, i el coneixement a vegades no és... És un mitjà, no? Mm. És igual. Jo dono les gràcies, no m'has de contestar res, Bernat. Només compartir, sempre és un plaer poder-vos sentir. Res. I un moment, i les universitats privades són un perill. Sí. Ja està. Gràcies. Bé, està preciós també el que ha dit la companya. I clar, em deixa amb el dubte de que el que hauríem de fer o que el que s'hauria de fer. Vull dir, fins a quin punt no podem, hem de deixar, podem estar deixats submersos a la burocratització. I clar, també volia comentar el tema de que has criticat la competència, no? Suposo que sobretot la competència individual, però clar, ja volia dir fins a quin punt és dolenta la competència. Si és una competència sana, també pot servir per haver una millora en general. Però clar, és algo, ja també és algo que surt poc en relació amb el que comentava la companya. Falta aquest esperit d'unió, no? De voler ajudar-se un entre altres i no deixar-nos només dominar per aquell esperit neoliberal. Jo diria que la competència és necessari, però la competència s'ha de imbricar en la cooperació. Si la competència significa rompre la cooperació, rompre el diàleg, rompre el col·lectiu, llavors la competència es converteix en una lluita de tipus, ara ho diré un poc en termes així, un poc de tipus obèsia. No pot ser aquest tipus de competència pervers. A més, dur sempre a que guanyin els més poderosos, indefectiblement. Ha de ser una competència que és necessària, efectivament, perquè
però imbriquada en la cooperació. I això és un tema que, així com s'han anat conformant aquestes societats neoliberals, no passa. Sobre això de la competència, el llenguatge és meravellós, no? Perquè és molt polisèmic. Sí. Llavors, és clar, el que està, crec que tu estàs dient és que allò ideal seria que la gent tingui competència en quant a capacitat d'aprendre, de saber, és a dir, tenir alta competència. I, en canvi, és el contrari, seria competir, que és justament el que va en contra del coneixement, perquè el trenca, no? Així que ho havien dit. Jo, a més, jo el que aconsellaria com a conclusió és que la bibliografia obligatòria per viure a la universitat fossin les obres completes de Kafka, que jo crec que entendríem millor com fer. I tu no protestis, perquè t'han fet un enorme favor. Tu ja no ets Paz, ets Petegas. Tens nom de petroliera internacional. Per tant... Clar, és una petroliera internacional, han pujat de categoria. Que això és el salari indirecte. És a dir, en contra de pujar-te el salari, te'l davallam, però t'aplaudim i te posem la foto de la persona de l'any, que és el que ens estan fent. Bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Sí. Sí. Gràcies. Tinc un regal de porta. Ja tinc un regal de porta. Gràcies.